Adéu-siau, fins la setmana que ve. Continuem, 3 minuts i arribem a 7:45. Ja sabeu que aquests dies són molts els artistes que continuen creant. Alguns al confinament, però els han enxampat fent els últims retocs de discos que esperaven presentar en aquell moment. Doncs bé, ho hauran de fer quan passi aquesta situació. La nostra companya Sara Loscos ha fet una entrevista confinada a un d'aquests artistes, l'Últim Indi. Ara fa just un any coneixíem l'Últim Indi, el debut en solitari de l'antic integrant dels Amics de les Arts, l'Eduard Costa. Doncs bé, l'Últim Indi ja té a punt una nova fornada de cançons que, si tot va bé, veurà la llum a finals d'aquesta primavera. L'Eduard Costa, però, ens ha fet un avançament, una primera cançó des del seu confinament, des de la intimitat de casa seva, en una conversa casolana i en diferit molt maca que hem tingut. I aquesta cançó, com tantes altres coses, a la llum d'aquests dies estranys que ens ha tocat viure, agafa tota una nova dimensió. Sona així. El sol torna a brillar damunt d'aquest mar, damunt del meu mar. El sol torna a brillar és aquesta cançó nova de l'Últim Indi i és una cançó que és un cant a l'esperança, és un cant a confiar, no? I curiosament el que estem vivint ara doncs, crec que és un moment que va molt de la mà, perquè realment estem en un moment de transformació i no sabem què vindrà, no sabem com sortirem d'aquí. El videoclip el van gravar l'11 de març, era un dimecres, i recordo que era el dia abans de la notícia del confinament. El divendres ja es va posar el confinament, per tant va passar a tenir com una rellevància especial. Aquell joc, aquella joia, aquella xispa, no? Lo bonic del clip és que cap dels nens sabia que estàvem gravant un videoclip. L'arbre ja floreix en olors. Els concerts amb streaming ha estat una cosa bastant inspiradora. Veies que hi havia escenari, malgrat no poder sortir, no poder anar a fer un concert, es mostrava una idea que era allà, no? Que era sempre hi ha un escenari. T'arriba l'energia del públic a toro passat. Has fet l'actuació i quan has acabat, després és quan t'arriba l'onada dels aplaudiments silenciosos de la gent, no? I també és bonic quan estàs aquí fent això i al costat tens la família que estan aplaudint així, com aquell que aplaudeix amb gotes de pluja. Gràcies a tots. Penso, i de què viurem els músics, si els músics vivim dels concerts, no? Quan es facin els plans aquests de recuperació econòmica, jo crec que és important que hi hagi una partida en poder mantenir escenaris oberts, més que res, per poder tenir aquest aparador i que la gent es pugui nodrir de la música. Bàsicament és aquest sentiment de paciència, de veure cap on va tot, de confiar. I en moments com aquests on tot trontolla, doncs és la música i el que fem els músics doncs, passa a tenir una dimensió important, passa a tenir el seu lloc, no? A dintre d'aquesta estructura de la tribu. Una pila de bons concerts que ens esperen per quan superem aquesta situació. Moltes gràcies, Sara. Va, i ara